Llibre de Job, capítol 1, versets de l'1 al 22. Presentació de Job i primera prova. Hi havia un home a la terra d'Ús que es deia Job. Era un home íntegre i recte que reverenciava Déu i s'apartava del mal. Tenia 7 fills i 3 filles. Posseïa 7.000 ovelles, 3.000 camells, 500 parelles de bous, 500 someres i tota una gentada que treballava per ell. Era l'home més poderós de les terres d'Orient. Cada un dels fills organitzava festes amb els seus germans per torn a casa seva i convidava també a les 3 germanes a menjar, a beure amb ells. Acabades les festes, Job els feia venir perquè es purifiquessin i de bon matí oferia un holocaust per cada un d'ells, ja que pensava: potser els meus fills, sense adonar-se'n, han pecat i han ofès Déu en el seu cor. Job ho feia així cada vegada. Un dia es va reunir la cort celestial a la presència del Senyor. Entre ells també hi va anar l'acusador. El Senyor li preguntà: «I tu d'on vens?» Ell respongué: «De fer voltes per la terra i recórrer-la». El Senyor li va dir: «T'has fixat en el meu servent Job? No hi ha cap altre home com ell en tota la terra. És íntegre i recte, em reverencia i s'aparta del mal». L'acusador va contestar: «És que Job reverencia Déu de franc? No és cert que l'has envoltat d'un clos per protegir-lo a ell, la seva família i tots els seus béns? Tu l'has beneït en tot el que ha emprès i els seus ramats es multipliquen sobre la terra, però només que aixequis la mà i toquis els seus béns, et juro que et maleirà a la cara». Llavors el Senyor digué a l'acusador: «Poso a les teves mans tot el que té, però ell no el toquis». L'acusador es va retirar de la presència del Senyor. Un dia que els fills i les filles de Job menjaven i bevien a casa del germà gran, es va presentar a casa de Job un missatger amb aquesta notícia: «Mentre els bous llauraven i les someres pasturaven, ens han caigut al damunt uns bandolers de Saba que han mort els Mossos i s'han endut el bestiar. Només jo m'he pogut escapar per fer-t'ho saber». Encara parlava que n'arribà un altre i digué: «Ha caigut foc del cel sobre els ramats i els pastors i els ha deixat carbonitzats. Només jo m'he pogut escapar per fer-t'ho saber». Encara parlava que n'arribà un altre i digué: «3 bandes de caldeus s'han llançat sobre els camells i te'ls han robat després de matar els camallers. Només jo m'he pogut escapar per fer-t'ho saber». I encara parlava que n'arribà un altre i digué: «Els teus fills i les teves filles menjaven i bevien a casa del germà gran, quan de sobte una ventada del desert ha envestit la casa per tots 4 cantons. La casa s'ha esfondrat i tots els joves s'han mort. Només jo m'he pogut escapar per fer-t'ho saber». Llavors Job es va aixecar, va esquinçar el vestit i es va rapar el cap en senyal de dol. Seguidament es prosternà fins a terra i digué: «Vaig sortir nu de les entranyes de la mare i nu hi tornaré. El Senyor ho dona, ell mateix ho pren. Beneït sigui el seu nom». Enmig de tot això, Job no va pecar dient cap paraula de revolta contra Déu.